Diumenge s'inaugurava al Museu de Badalona l'exposició Jocs i joguines a l'Antiguitat, una mostra que ens permetrà descobrir com ha utilitzat l'home el joc com a eina de diversió, però també com a eina d'aprenentatge. Com sempre, una exposició que s'acompanya d'activitats familiars que es duran a terme durant els propers mesos. Avui ens acompanyen el comissari de l'exposició, el senyor Joan Mainer, molt bon dia. Hola, bon dia. I també la tècnica del Museu de Badalona, l'Ester Gurri, molt bon dia. Hola, bon dia. Gràcies a tots dos per acompanyar-nos. Jocs i joguines a l'Antiguitat. Des d'ahir la podem visitar ja al Museu de Badalona. Què és el que hi trobem? Doncs hi trobem una sèrie de plafons que ens expliquen el joc a l'Antiguitat. Però el plantejament de l'exposició el que hem volgut fer és explicar aquest joc a l'Antiguitat a partir del creixement de l'evolució del nen i com el nen, a mesura que va evolucionant, doncs, pot jugar unes coses, no? I des de la infantesa, les primeres cançons de falda, els primers sonalls, els sons, anem avançant fins a arribar, diguéssim, al que serien els jocs d'adults, perquè els adults, en veritat, sempre continuen jugant amb els petits, no? Llavors, també parlem dels jocs dels primers moments, quan volen imitar els grans, no? Tenim la fireta, tenim aquestes coses de jugar a ser grans. Després també tindríem tots aquests jocs de carrer, aquests jocs primers en grup, en què ja hi comencen a tenir, hi ha unes regles de joc, però que també encara són molt senzilletes, que és el fet amagar, la gallineta cega, totes aquestes coses. Després ja passaríem a jocs de taula, també començarien els jocs de taula, i després també hi hauria un joc que segur que s'ha jugat sempre, que és el joc de la pilota, i després, tornant una mica al joc de taula, doncs els daus, i després, perdona, que m'he deixat les taves, que és un joc que avui en dia ja s'ha perdut o no coneixem què són les taves, però que s'ha jugat sempre i que serien l'anterior als daus, per dir-ho d'alguna manera. Tenen un valor cada cantó de les taves i bé, després les taves passen als daus, ja més sofisticat, amb números i tal. I després també tot el que és, m'he deixat també el que és el joc aquest de punteria amb les bales, amb les anous, jugar amb coses dures, diguem-ne, segurament pedres rodones, tot el que sigui això. I després acabem amb el tema dels escacs, que és una incorporació, diguem-ne que seria el joc de taula ja, però com més sofisticat. I això s'introdueix aquí a Catalunya gràcies a tota la influència de l'islam. I bàsicament, gràcies al Museu de Balaguer, que ens han deixat un tauler, i després unes peces d'escacs que ens han deixat al Museu de Lleida, que provenen del comtat d'Urgell, i que hi ha testament, diguem-ne, de com un dels personatges del comtat d'Urgell llega aquests escacs a una església, que és l'església de Sant Pere d'Àguer. Llavors, aquests escacs s'han conservat fins a nosaltres, i és un dels primers punts per on entra el món aquest de l'escac a Catalunya. I bé, parlant de les peces, dir-vos que és una exposició que ha organitzat l'Arqueoxarxa, que coordina el Museu d'Arqueologia de Catalunya, que en l'exposició hi ha 130 peces, que encara que semblin moltes, com que són tan petitonetes, doncs és allò que la gent ha de venir i una mica veure els detalls, I després el que us volia dir també és això, que és una exposició que itinerarà i que bé, que també us he portat aquí una nina, que també és una reproducció d'una nina que tenim a una de les vitrines. Una mica també perquè el públic vegi que les veurà a les vitrines, clar, allà no les podrà tocar, però si veniu a fer les activitats en família, que fem els caps de setmana, doncs una mica veure que hi ha des d'època hel·lenística, és a dir, des del món grec, que tenim nines que venen d'Empúries, que és tot el món que ens entra al món grec, doncs tenim nines hel·lenístiques que ja estan articulades, i si us hi fixeu, vull dir que se li veu tot el culet i tal, per tant, aquestes nines, tot i que no se'ns ha conservat, doncs tindrien vestidets igual que les nines d'ara. Per tant, que podem descobrir moltes coses per mitjà d'aquesta exposició de com era el joc d'abans, si era gaire diferent al joc d'avui en dia. Ens plantegem si per mitjà del joc podem conèixer gaire coses
sobre una època determinada de la història, perquè ho dèiem, no és només una eina de diversió, sinó que també és una eina de sociabilització, per tant entenem que ens pot donar força informació. Sí, efectivament. L'exposició, com veieu, el concepte d'antiguitat l'hem estirat molt, l'hem estirat fins a l'època medieval, vull dir que, per tant, hem fet una antiguitat molt llarga. I, evidentment, l'exposició, en els plafons, també hi ha informacions que es remunten molt abans. Al món egipci, per exemple, doncs tenim informacions de jocs, per exemple, hi ha un joc de la serp, per exemple, que és un precedent, o diríem una mena de joc de l'oca, que és un joc de 2000 anys abans de Crist, per exemple. Tenim la tira de jocs que són d'època hel·lenística, o que com a mínim sabem segur que s'hi jugava a l'època hel·lenística, i que s'hi va continuar jugant a l'època romana, etc. Per tant, si comptéssim només de l'època romana cap aquí, diríem que han passat ja unes 70 generacions de persones que, una rere l'altra, s'han anat transmetent la manera de jugar en aquells jocs. La tesi de l'exposició són jocs d'ahir que han perdurat fins avui. Per tant, hi trobem des dels sonalls de criatura, els arrossegadors amb els que hem après a caminar, diríem, hi trobem les bales, les caniques, d'això encara s'hi juga, hi trobem les baldufes, hi trobem els ioiós, hi trobem la fireta, figuretes petites. L'Ester citava fa un moment les taves. Les taves, en època moderna, quan jo era petit encara s'hi jugava a les taves, però això s'ha anat perdent. Però, en canvi, els nens d'ara juguen amb els tazos, que és un equivalent a la tava, per dir-ho d'alguna manera. És una mena d'osset, en aquest cas de plàstic, etc., però que també, depèn de quines posicions cau, significa una cosa o significa una altra. Per tant, el joc, en definitiva, el concepte del joc és el mateix. Evidentment, passem per jocs de tauler, passem per jocs de punteria, passem per jocs col·lectius. Hem reproduït un quadre de Peter Bruegel, que està dedicat al joc i que és bastant curiós veure un reflex en el segle XV, doncs, com es jugava a cavall fort, com es jugava a saltar i parar, com es jugava a la baldufa, amb unes baldufes exactament idèntiques que les que tenim avui dia, etc. És a dir, per tant, són jocs que venen de molt lluny, alguns d'ells porten més de 130 generacions jugant-s'hi i encara perduren avui dia, encara s'hi pot jugar avui dia. Ara bé, també és cert que, diríem, no hem volgut entrar amb tots aquells jocs que serien fruit de l'era moderna, de la industrialització, diríem. Vull dir, aquí no hi trobarem ni jocs de llauna, ni jocs de plàstic, ni, evidentment, menys encara l'electrònica. Vull dir, ara juguem a totes aquestes coses. Però també hi ha hagut, sobretot, un canvi important, que és que s'ha perdut molt el joc al carrer. El carrer, abans, era un espai de socialització, de sociabilització. Era l'espai on es feia veïnatge. Se sortia amb la cadireta a prendre la fresca al vespre. Els nanos jugaven al carrer, etc. Però la nostra generació hem deixat que el carrer l'ocupin els cotxes i els vehicles. Hem renunciat a que el carrer sigui l'espai del joc i sigui l'espai de relació i, en canvi, és un espai estrictament del ferro i de la circulació. Per tant, el joc ha quedat constrenyit a dins de les cases o el joc col·lectiu en l'àmbit de l'escola. I prou. Només en aquests dos àmbits. Clar, això ha portat a un impuls a la manera de jugar, sobretot el joc més individual, el joc amb la joguina més individual, i, en canvi, s'han perdut tota una pila de jocs populars que es feien amb molta inventiva, diríem, per part dels nanos, i es desenvolupaven en l'àmbit del carrer, i l'àmbit del carrer era també un espai de sociabilització important per als nanos.
Doncs bé, això és el que ens ha canviat. I, per tant, aquesta exposició també, d'alguna manera, ens acosta, ens fa pensar a nosaltres sobre si realment som tan moderns o no, perquè encara juguem a coses de fa 4.000 anys, si som tan moderns o no, si hem inventat tantes coses o no, potser n'hem inventat menys de les que ens pensem. O simplement hem transformat el material, no? Exactament. Perquè els jocs d'estratègia, les pantalles i tot això són jocs d'estratègia, com són les dames, com són els jocs de les carreres, no? Hi ha molts jocs d'estratègia que ara, clar, ja no es juguen físicament sobre una taula perquè tots els tenim a la tauleta, no? I aquesta jo penso que és el canvi, però com diu ell, en veritat, el fons és el mateix, no? I hem perdut espais, però continuem jugant al mateix. Veiem que és una exposició que ens convida a la reflexió, és a dir, que no només anem a veure les joguines que feien servir a l'antiguitat, sinó que s'hi rasquem i podem treure moltes més coses. Per tant, entenc que és una exposició que és en la que les activitats familiars tenen també un pes important, perquè fer aquesta reflexió als més petits també serà interessant. Parlem d'aquestes activitats paral·leles a l'exposició, aquests caps de setmana de desembre, gener, febrer, i també d'aquest casal de Nadal, que m'imagino que també va per aquí una miqueta la cosa, no? Sí, perquè és veure una mica això que deia en Joan, que els jocs són els mateixos, però els jocs de taula, tot i ser els mateixos, són diferents, les regles, vull dir, del joc. O, per exemple, descobrir que jugaven a daus, d'acord, però ells jugaven amb 3 daus alhora. Per què? Per un tema de superstició, per un tema d'altres històries. Doncs veure això, després ensenyar-los què són les taves, que juguin a les taves, o sigui, que juguin com jugaven els romans, no? I que vegin que potser els jocs són materials diferents, són diferents les regles, però en veritat ens recorden molt el joc de l'oca, com deia, o el joc de les dames, etc. Això és el que volem que descobreixin pares i nens en família. I el casal també, tot i que hi haurà altres activitats, però sempre acabarem jugant com jugaven els romans. En el costat de l'exposició, a la mateixa sala, hi ha tot un àmbit que és l'àmbit per poder jugar. Hi ha tota una ludoteca per poder jugar. En aquesta ludoteca el que hi podem trobar és des d'una parada d'un mercat romà, tot està recreat en època romana en aquest cas, una parada d'un mercat romà, hi trobem una cuina, una cuineta, com seria una cuina, i els estris que trobaríem a la cuina, una cuina que es faria foc amb foc, etc. Evidentment els nens no ho faran, però simularan aquest joc. Els nens tenen la capacitat d'imaginar les coses i de representar-les, o sigui, s'inventen que un tros de pal és no sé què, i tenen la capacitat de seguir imaginant-se això. Doncs bé, és una cuina i després hi tenen un àmbit d'un menjador. Els romans ja sabeu que menjaven ajaguts, doncs hi ha tot un triclini, etc. I també hi ha tot un àmbit dedicat als soldats, diríem, en l'àmbit dels soldats. I una de les coses que faran els nens és vestir-se de romans i entrar, canviar-se, és a dir, un cop vestit, ja van disfressats, diríem, ja el seu xip ja pot canviar i comportar-se a partir d'aquell moment com ho faria un romà dins de tots aquests espais. I, per tant, amb un joc conduït per un monitor, aprenen a fer això. En el casal d'hivern que es farà durant les vacances de Nadal, els nens i nenes aprendran a fer-se un vestit de romà, etc., que després s'enduran a casa i jugaran a tots aquests jocs. Tant el joc simbòlic d'imitar la cuina, el mercat, etc., com els jocs a terra, com ho farien en un carrer, els jocs en els quals se jugaria en època romana. Doncs també jugaran això, com les taves o com les bales, les baldufes, el cèrcol, la corda, que també sembla que s'està perdent la corda, no? Totes aquestes coses que si fa falta anirem al carrer i si fa bon temps ho farem al carrer i si no hi ha espais a dintre del museu que d'una manera
més limitada, però també es pot jugar a aquest joc, sí. Una manera de fer que també el Museu de Badalona sigui un espai pels infants, un museu que els badalonins ja ens el sentim molt nostre, però que cada vegada convida més a que els petits també se'l sentin molt seu. Recordem les dates, si us sembla, d'aquests tallers familiars, els diumenges 13 de desembre, 24 de gener i 21 de febrer, i després el casal de Nadal del 29 al 31 de desembre. Una molt bona oportunitat per adonar-nos que potser no hem inventat gran cosa, que seguim jugant igual que ho feien els nostres avantpassats, i també ens dèieu l'oportunitat de donar un espai que potser hem perdut, aquest espai del carrer on jugàvem, doncs el podem recuperar per mitjà d'aquestes activitats paral·leles amb aquesta exposició. Una exposició, per cert, que fins quan tindrem oportunitat de veure? Fins al 28 de febrer. Fins al 28 de febrer. Doncs ja ho sabeu, més informació sobre l'exposició o sobre els horaris. Recordeu que per aquestes activitats i aquests tallers cal inscripció prèvia, la podeu trobar al web del Museu de Badalona, Jocs i Joguines a l'Antiguitat. Joan Maynester Gurri, moltíssimes gràcies a tots dos per haver estat amb nosaltres. Molt bé, gràcies a Gràcies. tots.